L'Elàstica, amb Eduard Díaz, Cristian Romero, Sergi Pozo, Nil Remus i Àlex Sabater. És molt bo aquest tio. Molt bona tarda a tothom. Quin cap de setmana ens ha deixat la Lliga. Com tots sabeu, el Madrid va caure al Bernabéu contra el València i deixava una oportunitat d'or al Barça per distanciar-los a 6 punts. Però els blaugranes no van poder passar de l'empat contra el Betis i només van poder sumar un punt. Hi ha dues formes de prendre's aquesta jornada. Una, més freda, germànica i poc emocional, a l'estil Flick, en la que l'anàlisi es centra en que tenim un punt més d'avantatge i una jornada menys pel final de Lliga i que, per tant, anem pel bon camí. O tu pots prendre, des del punt de vista més mediterrani, a l'estil Jaume Creixell, i pots rebotir tot el que trobis per casa, agafar per la pitrera tots els jugadors del primer equip i el crit de què collons hem de fer per guanyar aquesta Lliga. De veritat no podem aprofitar aquestes oportunitats. Sigueu del Team Flick o del Team Creixell, la realitat és que tenim 2 partits de marge respecte al Madrid i que fa pinta que patirem fins al final. I per si tot això no fos suficient, aquest dimecres comencem l'eliminatòria de quarts de final de la Champions contra el Borussia de Dortmund. I aquí sí que necessitem tothom concentrat. Aquest any, el primer de l'Elàstica, ho volem guanyar tot. I ara sí que comença el tram decisiu de la temporada. Ja us podeu treure els abrics, aparqueu els jerseis i enfundeu-vos la millor elàstica del Barça que tingueu a l'armari perquè això comença. Endavant! Molt bona tarda, macos, com estem? Bona tarda. Bueno, tornem a estar aquí un dilluns més, no? Podríem dir. Ja, el següent programa és el 10, Desè. Queda maco ja, Sí, un número maco, no? No sé, vam començar 3, ja som 5, d'aquí 10 programes més serem 35. Qui vulgui aparèixer a l'Elàstica, envieu un correu a l'Elàstica Llagostera. L'Enric, que, per cert, felicitem a l'Enric, que avui el director d'aquesta casa fa un... No sé si vol dir la seva data o no, ho podem dir? Sí, fa 40 anys, molt ben portats, i està ja pensant en construir una segona grada aquí sobre per als següents 5 membres de l'Elàstica. Quan tinguem el públic animant. Exacte. Ara que heu parlat que portem ja quasi 10 programes, hem renovat ja per la segona temporada o no? O encara hem de... No ho sé, jo de moment faria com en Guardiola, any a any, i la ràdio... Partido a partido. No? La ràdio abans pagava un sopar a tota la gent que feia programa. Per tant, jo apretaria per aquí, i si no ens anem a Ràdio Caçà. No, això mai. Mai. No aniríem. Tampoc anirem de fora. Però Ràdio Vidreres... No. Abans ens comprem 3 micros i anem al sòtano de la casa d'algú d'aquí de l'Enric. I ens diguem... Exacte. Doncs programa número 9, si no m'equivoco. Hem de parlar de la Copa del Rei. Sé que queda una mica lluny, però és necessari parlar. Tornarem a tenir una final Barça-Real Madrid després de molts anys. L'última va ser la del famós gol de Gareth Bale contra Marc Bartra, si us recordeu. I crec que era 2014, si no m'equivoco. Sí. Mala final aquesta, Molt mala final. Esperem que aquesta sigui molt diferent. El Barça ve millor, sí que és veritat. I comencem a parlar de la Copa del Rei, la qual va començar jugant al Madrid, si no m'equivoco, contra la Real Societat. En principi esperàvem un partit planer, el Madrid fàcil, a casa, la Real no està en els seus millors moments de la temporada, però cal dir que per l'espectador neutre jo crec que va ser un partidàs. Inclús per nosaltres també, tot i que al final no va acabar com ens hagués agradat. Jo no m'esperava... Sí, va acabar com ens hagués agradat. Sí? Sí, jo volia un Barça-Madrid. Jo us vaig dir, jo volia guanyar la final contra el Madrid. En Saba ja va amb l'encigalada i ja no hi ha qui el baixi, No, i ara ens espera la Champions també aquesta final. Home, aquest any pot haver-hi final a la Champions, Barça-Madrid, a la Copa del Rei, i està segur, i a la Lliga pot ser una I final. la Supercopa d'Espanya, que ja s'ha fet. Sí. A mi, un any... Sí que és veritat. Aquest cap de setmana un madridista m'ha dit que l'únic que vol és que no guanyem el triplet. O sigui, van també... Aspiren a això ells. Aspiren a que no guanyem el triplet aquest any, O sigui, els és igual guanyar ells o no. A veure, sinó que ells que... encara poden guanyar també, No, sí, però que un madridista d'aquells pesats me digui a mi això, cuidado, En Chacho, perquè és així. No, en Chacho no. No. Ups, has tirat un nom aquí. Ja, a la babalà. Cuidado. Doncs bé, comencem a parlar de la Copa del Rei. Com hem dit, el Madrid aconsegueix guanyar la Reial, un partit on la Reial li va posar molt i molt difícil, on semblava que ja ho tenien fet, però torna a sortir l'espíritu de Juanito, que ja ens coneixem tots, i al final el Madrid ho aconsegueix treure, i el Barça
amb un escenari a priori molt més complicat, camp de l'Atlètic de Madrid, equip que aquest any ens està costant moltíssim, aconsegueix el Barça passar amb 0-1 i a més deixant, com he dit abans, la porteria a 0 contra un grandíssim Atlético de Madrid al seu camp, tot i que s'ha de dir que la primera part del Barça va ser una oda al futbol, va ser boníssima, i la segona sí que és veritat que vam patir una mica més, però vaig tenir una conversa amb en Pozo i crec que estareu amb mi, i és que tal com es presentava l'escenari en un Atlético de Madrid on només a priori només s'estava jugant aquest títol, doncs s'esperava que el Barça en algun moment doncs, patís i així va ser la segona part on l'Atlético va apretar una mica més, però vam aconseguir... Jo crec que estem ja mal acostumats a que si no guanyem de 2 o de 3 sembla un mal partit. El Barça va fer el que tenia que fer. Home, estem en crisi. Estem en crisi. Bueno, clar, portem 2 partits on només marquem un gol. Clar. Ja està, flick out. No, ja va bé. Sí? Que ens fiquin una mica la realitat aquí a la cara també va bé. Clar. Jo el que he notat d'aquests partits, que també ara comentarem el de Lliga, és que el Barça estan una mica cansats. Ser jugadors claus importants els noto amb fatiga. S'ha vist amb les rotacions de Rafinha, Lewandowski tampoc va sortir d'inici contra l'Atlético de Madrid, Lamine crec que Pedri porta molts minuts. Nota aquests partits Pedri una mica fos. Sí, i ja us dic, jo crec que el partit de Lamine contra el Betis també va reflexar una mica reflectir l'aglomeració de minuts que porta a l'esquena, i crec que també és moment de que descansi, però clar, és que cada partit que té el Barça avui dia és una final. És important. I quin rotes ara contra el Borussia Champions? Si vols aspirar als títols ja saps que arriba al mes d'abril. Home, però ara ens toca Leganés el següent, a veure. Sí, però van perdre la nada. I Leganés ve d'apretar el partit contra el Madrid. Amb el teu Dani Raba. Amb en Dani Raba. Avui juguen avui. El Leganés Osasuna o Osasuna Leganés? No, sí, correcte. Sí, Leganés Osasuna. Llavors, avui no sé si el miraré perquè ja és dur, mirar un Osasuna Leganés, sí. Però jo els desitjo que salvin, ja ho sabeu. Doncs, mira, si us sembla bé, hi ha un clip del Cholo Simeone amb el postpartit contra el Barça, on se'l va veure bastant afectat, i m'agradaria que escoltéssim el clip, tant nosaltres com els espectadors de l'Elàstica, i després us proposaré un debat a veure què en penseu, d'acord? Un segon, que això sembla que no carrega, un segon. La primera parte ha dicho al acabar el partido Jiménez que no se podía salir así al partido. No sé si se refería más, yo creo que al planteamiento o incluso a la actitud del equipo. ¿Qué valoración hace usted? Bueno, pregúntenle a José. Quería preguntarle también por la segunda parte. ¿Qué ha faltado para conseguir concretar esa superioridad que hemos visto sobre el terreno de juego? Ser concretos. ¿Qué valoración hace del tramo de temporada en el que estamos ahora mismo? Porque han llegado a este tramo con posibilidades en todo y ahora mismo están fuera de la Champions, de la Copa y en la Liga muy lejos. ¿Qué valoración hace de estas últimas semanas? Estamos haciendo una buena temporada. ¿Y cuáles son los próximos objetivos una vez eliminados de Copa y Champions? Partido. Vale, muchas gracias, senyor. No sé si... Imagino que tots vosaltres heu jugat al modo carrera. Sí. Quan feu modo manager, allò de que respons amb un monosíl·lab m'ha donat aquesta sensació. Veiem que el Xolo totalment desanimat. També semblava passapalabra, Sí, deixa'm estar. Crec que va sortir per obligació, Home. No sé si voleu comentar alguna d'aquestes paraules. Jo només dic que sabeu el que és el xulisme? Es un año no ganas nada y al siguiente tampoco. Aquí està. Doncs aprofitant aquest titular... Ho vam parlar ahir, amb en Cristian... suposo que és la pregunta que vols fer. Aquí està el debat, exacte. Endavant. No, si vols tirar-lo tu, cap problema. No, perquè jo li vaig dir que havia sentit una tertúlia en la qual debatien això, si l'Atlètic de Madrid hauria de fer fora el Xolo o no. No us dona la sensació que aquesta època de l'any sempre és la mateixa pregunta? Clar. Sí, però això és molt mala notícia. Sí. Però és que el Xolo ja no... És a dir, hòstia, a veure, el Xolo al final, ha aconseguit UEFAs, ha aconseguit... Sí, deixant de banda el mèrit d'anys anteriors. Vull dir que, clar, porta 15 anys. Jo el que hi veig més com a aficionat, i poder perquè som del Barça, però, hòstia, jo no vull un entrenador que renunciï a més amb els jugadors que té bons jugadors. Podria ser un joc molt diferent. No, i que podria proposar un futbol diferent, clar. Quan va arribar el Xolo, l'Atlètic de Madrid era un equip pel Xolo. Sí. Ara, amb els anys han passat, han fitxat jugadors nous, de més qualitat, molt millor tècnicament que abans, i jo crec que el Xolo tindria que fer un pas endarrere i dir aquí ha de venir un entrenador que jugui al futbol. Perquè ells, a veure, juguen al futbol, sí que és veritat que tenen partits que juguen molt bé al futbol, sí que és veritat. però
sempre tenen aquest xolismo a sobre de guerrillero. Si és un equip que pot guanyar qualsevol, això ho tenim clar i té mèrit. És competidor, clar. Però sempre quan arriba als moments claus queda curt. A veure, és molt difícil, Sí, és molt difícil, però són any tras any. És un entrenador, a mi el Xolo em recorda molt a tipus d'entrenador com Mourinho, que és un gran entrenador que pot treure grans resultats, però no és un entrenador top, per dir-ho així. Va estar a punt de fitxar pel Chelsea, si no m'equivoco, el Xolo, en un moment Sí, donat. no, i el Xolo, recordem que és l'entrenador que més cobra del planeta. Això és un aspecte a tenir en compte. Així no marxarà, no farà cap pas al costat. No, per ell no, però potser hauria de ser l'Atlético. Sí que és veritat que no t'interessa acabar malament amb el Xolo, però sí que has de seure, i al final el Xolo hem de pensar que porta més de 10 anys siguent entrenador de l'Atlético de Madrid. I al final, com bé deia en Saba, s'ha d'agrair com a aficionat de l'Atlético qui ho sigui, doncs s'ha d'agrair tot el que ha fet el Xolo. Sí que és veritat que l'Atlético ha passat de ser un equip en un segon taller a estar a top, i podria competir la Lliga, podria competir la Champions i podria competir la Copa. Però què passa? Que com ha dit en Nil, arribes en aquest tram de la temporada on veus que et quedes curt, i crec que la gran representació del que és l'Atlético del Xolo Simeone és, com he dit abans, la primera part contra el Barça. Un entrenador amb un equip tan guanyador i amb tan bona plantilla com l'Atlético de Madrid, un entrenador de l'Atleti en aquell moment, el Barça la primera part se l'ha d'anar a menjar, perquè està jugant a casa amb l'últim títol que te queda per disputar aquesta temporada. Llavors... Hòstia, no ho sé, Però aquí has de treure orgull. Tens un Metropolitano que és una autèntica caldera, i deixes que la primera part et domini un equip que està jugant fora de casa. A veure, jo sé que el Barça és molt dur, però no, o sigui, a veure, d'acord, ja t'entenc el que vols dir, però a mi no em va sorprendre el plantejament de l'Atlètic. Anar a jugar-li de tu a tu al Barça... Però a la segona part es van atrevir i va ser molt millor. A veure, qui estaven necessitats eren ells, realment. Ja, bueno, anaven amb empat. Sí, Edu, però entenc que has de donar una imatge a la teva afició de dir, és el que ens queda, doncs ho lluitarem fins al final i serem millors que el nostre rival. Clar, jo crec que ell partia molt de la base de dir, tenim pitjor equip, tenim pitjor joc, llavors el que hem de fer és que el partit sigui travat, que sigui lent, que sigui... Sí, però això no va ser a la primera part, perquè realment el Barça podria haver marcat un parell de golets a la primera part i cap mena de problema. Sí. I és que va ser, ja et dic, va ser un bany. Aquí se te va encardar 2-0 i també semblava que o 3. Clar. I et fas petit, saps? Vull dir, del que ens hem queixat nosaltres sempre en aquests últims anys, que el Barça contra un equip gran sempre hi havia com aquesta tremolor de cames, de dir, ui, com se t'adalantin, tenim un problema. A mi em va donar la mateixa sensació a la inversa amb l'Atlético l'altre dia a l'eliminatòria de la Copa, i crec que per mi crec que és el moment de donar les gràcies al Xolo i dir, és moment d'un canvi, igual que quan vam parlar de Guardiola amb el City. Però vas tenir aquesta sensació quan va jugar contra el Madrid, per exemple, a la tornada de Champions? Clar, és que hem de pensar que és una plantilla tan bona que alguns partits lògicament sí que ho faran millor que altres, però no trobo que amb un entrenador més competent i amb més ganes de menjar-se el món, igual... A veure, l'Atlètic també, estem parlant aquí com un desastre de temporada. No ho és. I jo també m'haig de ficar que si contra el Madrid estàs una mica més encertat, acabes guanyant aquell partit, contra el Barça no deixes que et remuntin i l'altre dia guanyes, que vull dir que són factors... Sí, per petits detalls la temporada hauria sigut diferent, però cal recalcar que l'Atlético aquest any ha desembolsat moltíssims calés per Julián Álvarez, per Lenormand, per Sorloz, a temporades anteriors amb Nahuel Molina, amb De Paul. Vull dir que l'Atlético, de fet, no m'vull equivocar, però en els últims 5 anys crec que ha gastat més que el Barça. Vull dir, sí que el Barça té el factor cantera, que és determinant, però l'Atlético està fent un esforç econòmic per dir, vale, volem arribar al punt, ja no de dir de te guanyo cada lliga, però de competir-li cada lliga fins ni que sigui la jornada 35 a Barça i Madrid, perquè sí que és veritat que l'Atlético, des de que no va guanyar l'última lliga, crec que va ser 2020-2021, a les últimes 10 jornades ja no s'hi jugava res. No, Vull dir que això és una cosa a tenir en compte i, com bé has dit, el Xolo és l'entrenador que més cobra i això s'ha de fer mirar, perquè el que més cobra és el millor entrenador del món. Això és una altra història. Vosaltres penseu que en el cas de que el Xolo el dia de demà se'n va a l'Atlético hi hauria un canvi dràstic en l'equip? Vull dir, clar, potser van a pitjor, llavors aquí... Pot passar, clar. Clar, pot passar, això no sap mai. Però ja té una plantilla com per, si es fa bé, tenir un projecte molt competidor. Tu creus que és arriesgat a dia d'avui és a fer fora el Xolo? Arriscat és, però trobo que és més necessari que arriscat. Crec que l'Atlètic de Madrid hauria de començar per arriscar-se en algun moment a buscar un nou entrenador
i a veure què li passa. Tots els equips s'arrisquen i l'Atlético porta sense arriscar-se 11 o 12 anys. Per Jo tant, crec que no ho faran, sí, però què el tindran? Fins al 2035? No, fins que hi hagi... Bueno, A veure, quan hi hagi una situació de canvi, és a dir, ara hi ha una mena d'estancament, però no hi ha una crisi de resultats, no hi ha una... És el que dius tu, hosti, van quedar eliminats a penals de la Champions, a la Copa del Rei, collons... No, si competeixen, això sí ho Clar. tenen. Contra el Barça els hi remuntem, Sí, si no... Però, també... però és igual, l'eliminatòria queda 5-4, vull dir que... No, dic a la Lliga. Ah, la Lliga, Que- sí, que sí, sí. guanyam- que Bueno, ens perquè guanyam tens 2-0 millor equip i- que ells, tens millor equip que ells i fas valer aquesta superioritat. Però l'Atlètic de Madrid, ara està només a 7 punts del Barça i a 3 del Madrid. Continuarà competint. No, si la temporada de l'Atlético és sobresalient. No, i jo volia dir que amb aquesta jornada que ha passat de Lliga, l'Atlètic ha tret l'orella, Sí, sí. una mica. Vull dir, estan fora, sí, estan fora. Jo, des del meu punt de vista, crec que és molt difícil que lluitin aquesta Lliga. Però Ara bueno, ja. que com comencem així a si deixar el Madrid guanya el Barça, Clar, ho es empaten. posa a 3-4, I si Sí, empaten, retalla, també. Sí, però és... Sergi. No, anava a dir que tenim diferents comentaris que parlen una mica sobre aquest tema. Hi ha una persona que ens està dient que, segons ell, al Xolo li faran una estàtua, que l'Atlètic està amunt de la Lliga fins que el Xolo digui, i que és normal que et domini el Barça. No, això és segons lògic. aquesta persona. Això és lògic, el que tampoc és normal és que cada temporada, en aquest tram de la temporada, estiguis fora de totes les competicions, amb un desembolso de l'estiu de 150 milions. Vull dir, no tots els equips de la Lliga poden fer això. Però bueno, jo crec que tots estem d'acord que l'Atlètic de Madrid és qui és, gràcies al Xolo Això Simeone. sense cap mena de dubte. T'anava a dir, és també l'altre comentari que ha ficat ara, diu l'Atlètic està encantat amb el Xolo i que quan se'n vagi el Xolo serà una altra història. Però jo conec un que és molt fanàtic de l'Atlètic de Madrid. Potser... No, és el soci del meu tio. Vale. Pues, i sempre que parlem de lo mateix, que sí, que són equips competidors, però que sempre és veritat que sempre els hi falta aquest tram de temporada que diguis som l'Atlètic de Madrid. Sí, encara està viu a totes les competicions. Bueno, és d'equip gran, és el que li ha fallat al Barça els últims anys, Sí. Partits, és a dir, posem al mateix nivell, aquest tram final, a partit de desembre al camp del Getafe. Ja, però el Barça no venia de fer fitxatges de 150 milions cada any. No. O sigui, estava... Però tenies el millor jugador del món, Sí, però l'equip no acompanya... No sé com dir-ho. No, ja, l'equip ja. no acompanya o sigui, no sé... Però té molta més pressió el Barça que l'Atlètic de Madrid. Sí, evidentment, però ha arribat un punt en què el Barça, sense fer cap esforç econòmic, s'ha sapigut recuperar i tornar a estar a bon nivell. En canvi, l'Atlètic de Madrid, tot i anar fent fitxatges i cada any fer coses, no... La gran diferència és que trobo que el Barça ha millorat molt els jugadors que ja tenia. L'entrenador. L'entrenador ha tingut aquí el paper clau perquè realment el canvi de plantilla de l'any passat aquest és simplement Dani Olmo i poqueta cosa més. Vull dir, l'altre ja sí que és veritat que Casador i tal, però veiem que ara amb De Jong la cosa segueix rodant. Vull dir que sobretot ha sigut un canvi de mentalitat i de rendiment dels jugadors que ja tenies. Per tant, no és el canvi aquest de dir, va, aquesta temporada ens hem deixat 200 milions i l'equip funciona a les meravelles. L'Atlético sí que s'ha deixat una quantitat econòmica superimportant, però no trobo que hi hagi un canvi gegant de la temporada passada. Poder el canvi seria Julián, que és un jugador top, que sí, lògicament el rendiment pues, ha tingut molta importància. Ojalà vingués. Sí, però... Jo no el vull, Julián. Tant de bo. No vols a Julián? Com vols... Jo el trobo perfecte. Sí, Home, per estar al cantó d'Henry allà al banquillo... No, saps què passa, Julián? És un tio per estar com està ara, com a centre de projecte, jo crec. Saps? Però és que el Barça també seria... No, el Barça no seria centre de projecte. Seria important. En el moment- Siguin el delanter centre del Barça. Tens 100%. 6 o 7 jugadors a la plantilla del Barça molt més importants que Julián si vingués. Quants? 5 o 6. No. Sí, Tens Pau jo- Covarsí, tens Lamine Yamal, tens Frenkie de Jong, que per mi és millor que Julián Álvarez. Tens... No, m'estàs dient que no canviaries a De Jong per Julián? A veure... Saba. Bueno, però tens a Pedri. És que ja tens per on un vas. Julián, un estil Julián. Mira, jo els hi faria una panera en què hi hauria De Jong, Ferran Torres... No, sí. Encara trobaríem algun d'aquests, aquell en Gerard aquell, el lateral aquell... I te'n vas, Ja, i però te'n vas t'agrada al camp sense- de l'Atlètic i Ferran te marca un gol i Frenkie li dona l'assistència. Això ja t'ho I dic. Gerard Martín juga millor que... Bueno, ara no recordo si va jugar millor que Valde, però últimament està jugant millor Gerard Martín. El partit contra el Betis... Va complir, però... Porta 2 partits fluixos. En canvi, Gerard està Sí, Home, a la seva línia. Valde quasi perd un sprint contra Ibai, per tant...
No, però sí que és veritat que el lateral del Betis no me sortirà Aitor Ruibal se'l va menjar però exagerat o sigui, li va guanyar absolutament totes les carreres. Mira que Valde té un canvi de rima que probablement és top 3 de la Lliga Espanyola però no la podem Aitor Ruibal i aquí és on volíem arribar. Aniríem a parlar de la Lliga on crec que ha sigut la setmana més estranya del que portem de campionat, on Barça i Madrid punxen, l'Espanyol es torna a la Brasil de Pelé i guanya 0-4 al camp del Rayo, el Girona per a casa contra l'Alavés. Vull dir, qui hagi fet una quiniela i hagi fet més d'un 12 probablement ens està escoltant des d'un xalet des de Marbella. Vull dir que impressionant aquesta jornada. Doncs ara que comentes lo de l'Espanyol, no sé si heu vist les imatges a la banqueta del Valladolid, dos jugadors... Sí, però era contra el Getafe, perdó. Era el Getafe... Sí, el Valladolid era el Getafe, sí, exacte. O sigui, a cops. Sí, la tassa contra... Javi Pérez. Luis Pérez. Que és el que ja va tenir problemes amb l'afició aquest any. Sí, el capità... Però la tassa, tio, mola, perquè li diu, estàs tu per hablar, saps? L'altre li carda un gat de puny i es queda mirant... Ni el mira, la tassa ni el mira. Sí. No, però és que per mi, jo hagués fet com va fent Pérez. Jo l'hagués fotut. O sigui, està rajant de tot l'equip quan ell està allà a la banqueta i comença, que ves, somos una mierda, és que això, tu com a jugador i com a mínim per respecte a la teva afició, tu no et pots mostrar d'aquestes maneres en una banqueta. És que és un cachondeo el Valladolid, un jugador del meu equip fa això i sincerament no vull que torni a jugar. I a més la tassa, que no és més dolent perquè no entrena més, pobret. Sí, el Valladolid està bastant cardat. No hi ha qui ho arregli. Igual que amb el Valladolid, també és el cas del Southampton, ja comencem a veure els primers equips que estan baixant ja. El Valladolid és clar candidat, vull dir, crec que ja no hi ha ni pràcticament opcions de que es mantingui. Però està emocionant, la part baixa, entre les Palmes, Alavés... Sí, però els que estan una escala per sobre. Vull dir, el Valladolid és el primer i després el Girona ja veurem, a veure... El Girona està fent el tonto. S'està complicant. Sí, el Girona no té partits fàcils, Sí, però sort que no va guanyar i les Palmes. Està a 7 punts el descens. Sí, si hagués guanyat les Palmes, clar, si guanyava i les Palmes contra la Real es quedava 4 i ja era, ojo, No, és que el canvi del Girona, mare de Déu, és que se'n van anar per mi les peces més claus del projecte de Mitchell. Aleix Garcia per mi per mi era el millor, després Savinho i Dobby, que és que però que Savinho era claríssim que te'l traien, l'any passat anava però jo recordo que vam parlar amb en Saba de que, no és conya, teníem contactes de que a Savinho la seva idea era, i això no és broma, es pensaran que estem fent broma, però això és veritat, quan Savinho va fitxar pel Manchester City, bueno, sí, si me vols tirar l'exclusiva, per una que en tenim que és verdadera, avui no està exclusiva, l'elàstica exclusiva, tira moltes, exclusiva. No, sí, podem posar-nos aquí tot el programa. L'elàstica té la informació, no podem dir font, però exclusiva, i té la informació. Ho diguem després de la publi? No, d'igual, no som. Mira, ho tiro i tirem a publi. Va, no som d'aquestes, no serem així, va. Fons d'en Saba ens van dir que perquè Savinho ve de Saba? És el si voleu, petit de Saba. No podem deixar l'Edu gaire temps perquè entre el teclat i que parla deixa parlar en anglès. És pesat, no, és que al final marxaran sense saber l'exclusiva. Cristian, digues. L'exclusiva és Savinho, en el moment en què firma amb el Manchester City, la seva idea i la idea del Manchester City era cedir-lo al Girona aquest any. Savinho va marxar al City amb la condició de que es quedaria al Girona aquesta temporada 2024-2025. Què va passar? A Pep Guardiola li va encantar i li va prometre molts minuts amb el primer equip del City. Per això s'ha quedat al Manchester City. Ha anat de més a menys. Ha anat de més a menys. Fort, em sembla fort. Al final és una putada pel Girona. I també està en un lloc on plou 250 dies l'any o al cantó de la Costa Brava, doncs jugant Champions. Sí, però... Home, a veure, pregunta-li a Haaland a veure si prefereix estar al Girona que al Manchester City. Bueno, ara no, però el Girona ja estava aclimatat, no li ve, és un jugador jove, no li ve d'un any... Sí, no, estava visquent a Caldes allà al golf. Pel que es sap, si hagués sigut per Savinho hagués vingut al Girona sense cap mena de problema. L'únic que, clar, també un gran Manchester City a dir-te que seràs important pel projecte i lògicament... Perquè l'any passat ja era cedit pel Girona, pel City. Era propietat del City Group, però del Troyes. Vale. Però el Manchester City va haver d'embutxacar calés, vull dir que va sortir per uns 30 milions, si no m'equivoco, es va fitxar d'un equip de segona francesa, que era el que havia seguit Savinho al Girona, i el City el fitxa
Per tant, quedar-se una mica aquí en el Citigroup amb el Girona cedit, però finalment l'operació no es va fer. Crec que hagués sigut un plus molt important pel Girona, perquè a mi em perdonareu, però Brian Hill em sembla un jugador de segona divisió. Ha tingut moments... No, per mi no. Per mi ha tingut moments... A mi no m'agrada gens. A mi ha tingut bons partits. Bon regatejador, però a l'hora de la veritat decideix fatal, no m'agrada gens. No, és molt irregular. Sí. No pot ser que el teu màxim golejador sigui un tio de 40 anys que surt al final dels partits. És que... Sí. Clar, igual sí que hi ha jugadors com Yangel Herrera, Daley Blind, són bons jugadors, però ja no t'adona per estar. Però és que inclús d'Anjuma o així no acaben de... No. Però clar, és que estàvem parlant de que tenien jugadors d'Europa. Sí. És que Dobbik, Alex Garcia o Savinho eren sobretot jugadors. Dobbik, I Jan Couto, que al final... Torna a dir el nom? Dobbik. És que vull dir-ho bé, però... Dobbik. I Jan Couto, que... Dobbik ho diuen a Marbella. Artem. Més fàcil. Artem Dobbik. Doncs això, també la baixa de Jan Couto, que també és del City, s'ha dit al Borussia, no està tenint minuts, no ha funcionat, i trobo que és que el canvi de plantilla del Girona doncs, ha fet aquest bajón totalment... Però no era per estar on està ara. O sigui, vale que l'equip no és el mateix, però per mi era un equip que te podia competir. Jo crec que ara té equip per salvar la categoria, però jo no el veig com per competir. Li falta gol. Jo crec que ni l'any passat era tan equip per estar tan amunt, ni aquest any és tan poc equip per estar tan Doncs baix. aquí jo no estic d'acord. Jo crec que l'any passat sí que tenien equip per estar allà dalt. Jugant molt bé l'any passat. És que era un grup perfecte. Sí, però... A mi em donava gust veure jugar al Girona. Era dels equips més divertits a veure. I que a veure que l'Artem va ser Pichichi de la Lliga. Sí. De que ara mateix també Lewandowski porta un gol més que el Pichichi a tota la lliga passada. Artem. Ara ja no dius Dobbik, No, però ja t'he dit que aquest Girona els arriben a funcionar, no me'n recordo el nom, l'altre noi que van fitxar el davanter, l'extrem... Esprilla. Si arriba a funcionar Esprilla i arriba a funcionar una mica d'Àngel... Que és el fitxatge més car de la història del Girona, 12 milions si no m'equivoco. Vull dir que... No sé. Mitchell no crec que estigui molt content, igual que no estarà gaire content l'Enric, que estem allargant aquí la publicitat. Doncs llavors, com avui és el seu dia i no podem portar-li la contrària, passem a publicitat, no? Bueno, doncs ja tornem a estar aquí i bueno, ara per acabar una mica ràpidament la Lliga podem parlar i ens en podem enriure una mica del Real de Madrid, el qual, tot i el penal a favor, com ja és de costum, penal va perdre 2-1 l'àrbit el crida València i diu, no, voy a mantener la decisió. És que, vale, és igual, perquè ja en parlem cada setmana, semblarem aquí uns ploramiques, però Déu-n'hi-do. És un tema que es pot passar ràpid, però sempre està bé recordar que el Real de Madrid va perdre. I heu vist lo del penal dels 50 pavos en Vinícius? Sí, amb Mamardashvili. Molt mal tirat, el penal una altra vegada. Me sembla lamentable. Està tenint problemes amb els llançadors a Madrid. Hòstia, mira que és una cosa que... Va sortir un vídeo a TikTok, no sé si era cert o no, que... És veritat. Que si feia paradinha amb els dos peus la creuava, i si feia paradinha amb un peu la tirava... I posant l'exemple i sempre ho feia així. I estem parlant de que el TikTok que diu l'Edu, crec que era de 18 o 19 penals que va xutar, les úniques vegades que no ho ha fet ha sigut en 2 ocasions, vull dir que té un patró claríssim i sí que és veritat que els últims penals de Vinícius, si us hi fixeu, no és que els hagi fallat tots, però sempre li adivinen al costat, per tant sí que probablement té alguna cosa a veure i segur que Vinícius a partir d'ara ho canviarà. Home, ens alegra saber, però que té un patró i que es pot parar, no? És que a més si el tires tan malament no sé, a veure, jo què sé. I per què va tirar ell i no Mbappé? Molt bona pregunta, perquè Mbappé s'està jugant al Pichichi amb Lewandowski i li van fent ell el penal. Mbappé, sí. Jo crec que és un tema de com quan vam començar l'Elàstic, aquesta angoixa que torna a tenir Vinícius una mica, que no li surten les coses. Jo crec que això, aquesta falta de gol a Lliga, porta només 5 gols al 2025, al final Ferran Torres marca més que ell. Li van preguntar a Ancelotti i volverà a lanzar los penaltis i va dir, és possible. A mi fins i tot m'ha sortit una foto que fica els últims 5 partits de Vinícius 2 gols, els últims 5 partits d'Ansu Fati 3 gols a la Lliga. Hòstia, duríssim això. Ah, bueno, clar, sí, jo ja no me'n recordo. No, clar, la temporada 17-18. Sí. No, sí. Bueno, estem contents de que el Madrid punxi. Sí. Sempre, tot i que no s'ha pogut aprofitar de la millor manera. Però bueno... Sabeu què va passar a mi? Estava en una festa d'aniversari del meu fill i d'altres nens i no hi havia ningú més futbolero allà, saps? I jo va ser com, ha marcat el València! I tots, vale. I hòstia, vaig sentir-me i dic, tio, necessito abraçar algú.
Hòstia, sobre el 95, golaç d'Hugo Duro... Va ser, ningú s'ho esperava. No, Va ser de fet el millor. Madrid estava atacant a fondo i al final va ser el València qui va aprofitar amb un contraatac. Molt bé Rafa Mir, tot i que el vaig veure molt passat de forma i tal, no fa bona pinta, però va posar l'assistència amb la centrada d'Hugo Duro i va marcar el 95. Tots dos, perquè Hugo Duro, si no m'equivoco, també és de la cantera del Madrid, vull dir que, mira... I parlant del Madrid, comentar que demà torna a jugar. Partidàs, Gran partit de Champions, comença la Champions. Comença la Champions. Partits de demà... Comença lo bo. Sí, Madrid-Arsenal i l'altre... Arsenal-Madrid, perdó. El Barça, l'Inter contra Inter-Bayern. el Bayern. Sí, fan un de cada banda. Sí. Comentar el partit de l'Arsenal-Madrid que torna a Saka. Espera, que tiro Champions, que tenim Champions. Hem d'aprofitar el que tenim. Home, ja que en Pozo aquí s'ho va currar. Inti. Camperas, es Roma, es Roma, po, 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 es Roma, es Roma. Jo t'he dit que cada cop que escolto això m'escalfo una mica. Collons. Aquest any ja ho notes, no, Edu? Jo és que soc molt patidor. Jo sempre soc confiat, però soc molt patidor. I jo ja estic patint perquè a Lamine Yamal no se'ns atorni un quillaco com el seu pare, perquè ja va fer el tonto allà amb l'Ibai i amb Piqué, i ja estic patint. Avui ha sortit a entrenar i se li veia de tots els calçotets. Ha sortit un clip que surt a entrenar, s'arriu una mica i literalment els té i dius, tio... Però mentre en el camp faci el que fa... Sí, mentre no tenim més partits com el del Betis... jo no li tiro un cara, jo dic que pateixo. Jo pateixo ja perquè... S'ha de dir que sí que ve que a mi no m'agradaria que sonés un gilipolles. Clar. Que... Bueno... És que el Barça no ens acaba de representar aquest perfil de jugador. Per això, que no, jo crec que no. Ara diré una cosa que la diré una mica fluixa, perquè no vull que se sàpiga molt, perquè si ens escolta algun dia, però venim d'un líder i d'un ídol que, a veure, no era molt eloqüent, per dir-ho suaument, saps? No t'estic entenent, què No? vols dir? Bueno, és que Messi... Timidot, sí, timidot no. Era timidot. Justot. Sí, ja sé que no és una cosa relacionada gaire amb aquest tema, però hi ha els típics vídeos de top... no sé si puc dir aquesta paraula, però de moments graciosos de Messi. Sí. La que anava a dir... No. L'escalfada de Sergi Pozo. No anava a dir alguna cosa tan fort. Hem estat a 3 segons de que ens tanquin el directe de YouTube. Bueno, no tarda gaire a marxar, crec, avui, Com dèiem, demà Arsenal-Madrid. Què penseu d'aquest partit? Torna Saka, ja ho han dit, peça clau de l'Arsenal. Torna Saka, marxa Gabriel. Gabriel, central, clau també es lesiona. El Madrid sempre té aquesta sort. Quan juga contra un rival a Champions se lesiona algú. I aquí volia tirar la meva opinió, i és que per mi la defensa, o sigui, la parella centrals Gabriel Magalhães, Saliba, per mi és mínim top 3 mundial, 100%. M'assembla una barbaritat. Però mira, marxa Gabriel lesionat, suposo que entrarà Timber, no sé, a veure, esperem que no sigui una baixa massa. És anada a... Sí, anava a preguntar el mateix. A l'Emirates. Vale. Jo, com sempre, qualsevol partit que sigui contra el Real de Madrid em ve de gust que perdin, per tant, no sé si voleu dir pronòstics ja. Tira'l. Però, com a mínim, és que segueix sent el Madrid. 3-1 a favor de l'Arsenal. Collons. És que així a la tornada hi ha una mica d'emoció, tot i que hi haurà l'espíritu de Juanito, però... No, sigui el resultat que sigui, hi haurà emoció a la tornada. Jo dic 2-2, però jo vull que guanyi l'eliminatori al Madrid. Saba, sisplau, ja en tenim prou amb la Copa, la Lliga i la Supercopa, no? Que aquest any els hem de guanyar a tot arreu. A tot arreu. Però jo crec... Per un any que podem fer-ho... Si és un any, és aquest. És que no, però ja, això estic d'acord, però no estic d'acord amb ell en que prefereixi que passi el Madrid. Jo li vaig dir l'altre dia aquí l'amic Cristian, si és un any ha de ser aquest, i a més, si hi tenim més a perdre nosaltres, sí, ells tenen més a perdre que nosaltres. Vale? És a dir, si tu guanyes la Champions contra el Madrid, automàticament te cargues 15 Champions jo també ho penso, seves en un moment. Vull dir que... El Barça en teoria tindria menys pressió. Clar, sí, lògicament. El Madrid no ha perdut mai cap final de Champions. Vull dir, te cargues un monstre gegant, saps? Sí, hem tingut problemes amb el directe, Sí, s'ha acabat la bateria de la càmera. Ostres, no m'ha dit. Una cosa que has de fer, Sergi? No, aquesta cosa no és meva. T'estan trucant... Sí, aquesta persona que no pensa amb el cap quan em truca ara. Ara, però se'ns està escoltant però no veient? Sí. Ostres, em sap molt de greu, la veritat. Sí. Demanem disculpes als amics de YouTube.
Demanem disculpes a la gent del Ponent, que ens estaven veient des d'allà. Què dius? Ostres, que mala sort. No es pot enxufar, això, Sergi? No podem enxufar? No. Em sap molt de greu. El jefe diu que no. Avui acabarem el programa els últims 15 minuts amb la veu només, i ja està. Com a mínim se'ns escolta. Bueno, direm que suposem que serà la primera i última vegada que passi. Esperem que no torni a Fer passar. un programa de ràdio, està bé que se'ns escolti. Sí, no, al final la nostra cara tampoc és tan important, no? Però bueno, al final no podrem fer clips de tot això que passarà fins ara, per tant no diu res Però graciós. per què ensenyes el cul, Àlex? Ostres, Déu-n'hi-do. Jo no vull que podem fer només l'àudio i que surtin les boletes aquelles de TikTok que van donant voltes. Exacte, sí. Les carreres de canícal, Estàs allà mirant? Doncs estaven tirant pronòstics del partit, no sé si algú més em vol dir. Tu has dit al final, Edu? No, jo, si m'hagués de jugar als Moscalers, estic totalment convençut que guanyarà el Madrid a l'eliminatòria. També allà? No, que l'eliminatòria la guanya el Madrid. L'eliminatòria en general. Però potser allà diré un 2-1 per l'Arsenal. 2-1 per l'Arsenal. Mira, jo diré el mateix resultat. 2-1 per l'Arsenal. Un 1-1 al partit d'anada. I comentar ràpid, partit Bayern-Inter. El Bayern està tinguent molta mala sort amb les lesions. Alfonso Davies, els creuats, i ara Musiala, 2 mesos es diu. Què dius? Sí. Hòstia. No s'escolta? No, perquè l'àudio està connectat a la càmera. I la càmera... Ni a la ràdio. No, a la ràdio sí que t'escolten. Bueno, però enxufa directament l'àudio a... Bueno, podem repenjar-ho. Bueno, aneu parlant vosaltres. Jo intento arreglar ni que sigui que se'ns escolti. Sí, per la ràdio, home. Ostres, que malament. Sap greu, I comentar, bueno, el partit del Barça contra el Dortmund. El Dortmund ha perdut a un central, Slotterberg, els creuats també. Menisc, sí. Una lesió bastant important, perquè és un central titular, indiscutible. Us veieu molt favorits aquesta eliminatòria. Sí, jo força. tinc la por per mi el partit d'anada lògicament és clau. O sigui, si te'n vas amb avantatge de 2-3 vas allà amb la calma, diguéssim, però si és un resultat ajustat a l'anada, a la tornada ja te la poden... Jo només us diré que l'única por que tinc d'aquest partit és que no ens passem i ens comencin a fer controls d'antidopatge perquè... Què diu aquest patà? La veritat. Calentada, sí. Hòstia. No, jo tot el que no sigui un 6-0, 7-0 de global em sembla curt. El que deia abans en Nil de mal acostumar-nos a l'episodi. Però ara en sèrio, jo crec que per exemple l'eliminatòria contra l'Atlètic de Madrid la veig més dura, i l'hem passat, que la del Dortmund. Sí. I amb un resultat molt just a casa. No, i que el Dortmund ja l'hem tocat unes quantes vegades aquest any i... Sí, però a mi em fa aquest, no por, però vigilar de no anar massa favorit. No, lògicament. No, està clar. Però jo crec que el Barça de Flick no, això espero. No es confiarà en cap moment i anirem a I Flick rebentar. deu conèixer bé... I a part tenim la sort de que ja ens hem enfrontat aquest any, vull dir que una mica tal... Jo el meu camí per la final prefereixo alemanys, o sigui, que guanyi el Bayern, que passi el Bayern i nosaltres eliminar... El Bayern, que també ho té molt difícil, Sí, Des del meu punt de vista, jo crec que serà semifinal contra l'Inter i és el partit que més por em fa de tota la Champions. Si us he de dir la veritat. És un equip molt seriós. Sí, molt regular. Sí. No, està clar que és un equip que posaria en perill a qualsevol contrincant que I que l'Inter estem parlant d'un equip que fa 2 anys va quedar subcampió de la Champions. Doncs sí. I l'altra eliminatòria és Aston Villa PSG, 2 equips que venen molt bé, venen molt bé. L'Aston Villa també porta una bona ratxa. Sí, però a l'Aston Villa li falta trobar-se un rival gran a davant últimament. Però els fitxatges que han fet Asensio està siguent i Rashford i Asensio vindrà amb ganes perquè és el seu exequip del qual... No, de fet és propietat perquè està cedit del PSG. Sí, però que el van com fotre fora, per dir-ho de... No el volien. Sí, bueno, serà la seva oportunitat per demostrar, no? Jo crec que el PSG és favorit, no? Sí, és favorit, però igual que vam dir amb el Dortmund contra el Lille, si no m'equivoco, serà un partit que no serà tan plàcid, bueno, una eliminatòria tan plàcida pel PSG com pot arribar a semblar. I ara, havent repassat una mica tots els partits de Champions, crec que hauríem de tocar un tema, i és que està sent una setmana on moltes llegendes de diversos equips estan dient adeu o s'estan despedint i afirmant que la següent temporada no seguiran. M'agradaria veure que opinéssiu una mica dels tres, perquè tots tres són absolutes llegendes. Un ja estava un equip que ja no hi havia cap vincle, que és Hummels, que estava a la Roma, però bé, una carrera espectacular. I després, que aquest es retira,
Kevin De Bruyne i Thomas Müller marxen dels seus respectius A mi equips. m'agradaria preguntar-li a l'Àlex, ja que és belga, què opina d'això d'en De Bruyne. Home, quan hem dit lo de llegendes de clubs, hem de parlar que un és una llegenda del futbol i els altres dos són llegendes dels seus clubs. Per mi Müller també és llegenda del futbol. Müller és Tu creus que un jugador... Müller? Sí. Sí. És que de fet crec que és la figura més històrica del Bayern. No? I que Müller tenia un registre que era que cada cop que Müller marcava el Bayern no perdia el partit. Va tenir una ratxa. A Champions no sé quant de temps. Vull dir, sí, no, Müller era un gran jugador. Sí. Però jo per mi De Bruyne No, De Bruyne, lògic. ha sigut un dels jugadors que més he disfrutat perquè, com bé sabeu, jo soc mig belga i vaig amb la selecció belga, i veure jugar aquest tio per mi era... Jo De Bruyne la és meva el típic selecció jugador increïble. que sempre he volgut veure. Jo també. M'encaixava Però sempre l'hem la vist inaccessible, Sí, saps? sí, Perquè sí. era peça absolutament Sí, clau sí, sí. i de la qual girava al voltant el projecte El salt aquest del del City. City, molta part és de De Bruyne, entre altres, però Sí, probablement ha sigut el millor jugador del sí. City de tots els últims Sí, anys, segur. Vull dir que... I creieu que fa camí cap a Aràbia? Sí. Aquest és el que més pinta fa. sí, perquè... Jo vaig fer, fa poder un any vaig escoltar unes declaracions que li preguntaven sobre la gent que marxava cap a Aràbia i tot això, i Kevin De Bruyne deia que ell estava obert a escoltar les ofertes, que ell sabia molt bé que tenia una edat que ja començava... Això és el Tinder, moure-ho cap al costat de... I de fet, ja ha fet match. Jo vaig mig entendre que no li semblava malament que els jugadors anessin cap allà. Vull dir, va deixar la porta absolutament oberta. Va dir, jo sóc una persona allà que es pot començar a estudiar aquestes ofertes també. I... No, us en recordeu aquell dia que li van preguntar a Ancelotti si aniria a Aràbia per no sé quants milions? Us en recordeu o no? O sigui, hi va haver un golfista que va fitxar per John Ram. Li pagaven 500 milions de dòlars, una cosa així, per marxar a jugar a Aràbia. I li van dir, ¿usted se iría a Aràbia? I diu, a pie. Sí. Jo me iria a pie. Hòstia, no ho heu sentit mai, això? No. Ara us ho buscaré. Sobre De Bruyne és un cas que ha baixat molt el rendiment aquest any. Sap greu, però sí, aquest any sí. És una baixada... Bueno, com tot el City. Tot el City. Sí. Però és lògic, vull dir, té una edat, ho ha donat absolutament tot, és que aquí no se li pot retreure absolutament res a Kevin De Bruyne. I des d'aquí dir també que és un dels meus jugadors preferits que jo he vist amb els meus ulls, vull dir, és el migcampista complet en la totalitat i ofensivament una peça, és que no te'n sabria dir un altre al món. Potser el més semblant era Bruno Fernández en el seu dia, però és que no se n'ha apropat. Tinc les declaracions que us deia de ¿usted se iría por 500 millones a Arabia? Por 500 millones a entrenar a Arabia. A pie. Sin reserva, no necesito reservar vuelo, voy andando. Es una broma, cada uno elige lo que quiere. Ma claro, yo, ¿qué voy a hacer? Home, és que 500 milions és molta pasta. No, és una barbaritat. Vull dir, i Ancelotti ja ha d'estar pensant en la jubilació, pobre home. Home, quants anys té Ancelotti? És gran, no? 60 i pico, no? Si no 70, crec. No. Ancelotti està sonant per la selecció brasilenya. 65 anys. 65. Just, mira, està ahí ja... Està a l'edat ja d'un Sten i de... Sí, fa molts anys que la selecció de Brasil el buscava i ara amb la destitució del seu seleccionador tornarà a sonar segur. Ancelotti, vosaltres creieu? O sigui, a veure, és bon gestor de vestuari i tal, però com a entrenador... Jo crec que és l'única manera de que Vinicius sigui normal a Brasil. Però heu vist el vídeo aquell que està amb la pissarra? I diu, Rodri, Vinicius i Mbappé, haced así. I mou els crims cap a la porteria, tio, no m'ho heu vist mai? O sigui, és un entrenador per mi justillo, eh? O sigui, és un crac perquè ha guanyat... De tot. No, el seu palmarès és una ha guanyat de les 5 grans lligues, ha guanyat la lliga. Crec que és l'únic entrenador. I no em vull equivocar, però crec que és l'entrenador amb més títols de la història, vull dir que no sé si m'estic equivocant, però sí que és veritat que, com ha dit en Nil, ha guanyat títols a les 5 grans lligues, i Ancelotti, Déu-n'hi-do. Aquí diu que és Alex Ferguson. Alex Ferguson. Bueno, clar, és que l'època del United i tal. Amb 49. I Pep Guardiola 39. Però clar, allà tenen 2 copes, tenen... Sí, no. No, clar, cal recordar que Ancelotti, sobretot, els seus millors anys han sigut a Itàlia i a Espanya amb el Madrid. Doncs bé, segur que tornarà a sonar per la selecció Brasil. En cas de que passi, ho comentarem aquí. I Nil, no sé si tenies preparada alguna cosa per acabar. Sí, per finalitzar us he preparat un joc, explico ràpid com va. Jo començaré a donar dades sobre un jugador i quan algú el tingui clar, diu ja.
Vale. Vale? O sigui, fàcil, l'enteneu. Sí, He sí, preparat sí. 4 jugadors. Vale. Tots de la Lliga Espanyola. Molt bé. Vinga. Començo. Primer jugador. Té un valor de 6 milions de mercat. Bueno, una És cosa. gran, és gran. Jo crec que serà gran. Jo dic, quan algú digui... Un lateral. És espanyol. Ell és espanyol. Uf. Jesús Navas. Crec que ja sé qui. Home, no, sí. Heu entès el joc? Heu de dir, ja. Algú té clar? Un moment. Ah, vale, Podríem fer una cosa, és que qui digui el nom i s'equivoqui està Va, fora, eh? vale, sí. Perquè si no aquí començarem a tirar noms i això no és plan, eh? Segueixo? Sí, sí. Penseu molt bé perquè... Aquesta temporada porta 5 grogues i 0 vermelles. Porta 6 gols, 4 assistències amb 14 partits jugats. És un jugador que s'ha lesionat i, bueno, 14, la meitat de la temporada jugant, ni això. Dic ja les pistes més claus. Juga en un equip de Sevilla. Ningú té clar encara. Has dit que és espanyol? Ja. És espanyol. Isco? Molt bé. Sí! Molt bona, molt bona. Hòstia, estava pensant en un davanter centre amb aquests números. Sí que és veritat. Molt bona, Edu. Jo pensava que anàvem per l'amic de... Que hi ha de premi, que hi ha de premi. Bueno, Una abraçada de consolació. Una abraçada, vale. Vinga, segon, no? Segon jugador, Madeix 1,74. Vale. És del 2001. Vale. És espanyol també. Juga d'extrem mitja punta. Porta 8 grogues, perdó. 8 grogues. Com? 8 grogues. Guarro, no? Has dit que és espanyol? Sí. Segueixo, eh? Té un valor de mercat de 50 milions. 0 vermelles, moltes grogues però cap vermella. Porta 6 gols, 7 assistències amb 27 partits jugats. Ningú té clar encara. Hòstia, espera't, un moment. Deixa'm recapitular. Del 2001. Torno a dir el que ja he dit. Sí. Vale. Torno a dir 1,74. Vale. Del 2001. Sí. És espanyol, juga d'extrem mitja punta, porta 8 grogues, 0 vermelles, té un valor de 50 milions, 6 gols, 7 assistències, me queden 2 dades importants, juga en un equip que actualment està classificat a llocs europeus. Ja. Sí. Nico Williams. No. No! Oh, jo no ho he dit aquest també, eh? I l'últim és la dada clau aquesta. Heu de ser ràpids a dir ja, eh? Juga en el Villarreal. Ja. Ah, clar. Ayoce Pérez. No, ja. Àlex Baena. Sí. Punt per en Cristian. Ayoce Pérez d'extrema esquerra mitja punta. Mare meva, menys mal. I val 50 quilos, tio. És molt bo, Baena, sí que és veritat. I sí que és veritat que és un guarro, eh? Hòstia, no havia caigut amb Bueno, és una groga cada 3 partits, tampoc és... No, clar, és que amb aquests números vas a pensar amb Atlético de Madrid, Barça... Ahir vaig mirar el partit, Villarreal-Atlètic, i la veritat que... Partit per dormir, eh? Sí, 0-0, però tot i així hi va haver bastanta tensió al final, això està bé. Va, us diré el tercer nom. 1,74, ell. També. Un altre cop, Baena. És espanyol, també. El germà bessó de Baena. És migcampista. Ha jugat amb Espanya aquesta Eurocopa. És un jugador important. És del 2002. Porta 4 gols, 4 assistències. Ja. Fermín. No. És del 2003. Fermín no va jugar a l'Eurocopa. Sí que va jugar. Un partit. No. Sí. Un partit. És veritat. Segueixo. Jo estic eliminat, eh? 0 targetes. Fa una paradinha com si això fos super rellevant, eh? 0 targetes, nois? Juga en el Barça. Ja, no. Pedri. Sí. Ai, m'he equivocat. Sabeu que anava a dir Pedri, però he dit, espera't. Ja, jo també, jo el portava també, però no estava igual. 4 assistències m'ha semblat curta. Perquè 2002... És que podria portar 20. Sí. Jo he pensat en aquest cas perquè Pedri és un clar exemple que té unes estadístiques que tu veus i dius, no se'n per tant, però llavors... El que em sorprèn és les 0 targetes grogues. Cap targeta. És bon nano, és un nano net. És una flor. És una flor. I per acabar, últim nom. Ja només em podeu empatar. Bueno, estic fart de guanyar en aquest programa jo ja. Quants punts porteu? Perdó? Jo porto 2. Jo 1. Molt. Ostres, esteu molt fora, Pozo i Saba, eh? L'últim nom. Juga de delanter centre, pot arribar a jugar d'extrem, però ell és delanter. 31 anys, 1,78, amb 22 partits, 12 gols, hòsties, una assistència. Té el número
Bueno, primer. Has dit que és espanyol? Sí. No ho havia dit. Ah, bueno, perdó, és espanyol. Anava a dir ara que l'han convocat amb Espanya, o sigui, ha jugat aquests partits de la Nations League, té un valor de 10 milions. Jo sé qui és. No has dit ja. Ja. Mikel Oyarzabal. No. Jo dic ja. Digues. Ferran Torres. No, Ferran Torres no té 31 anys. Ah, no, clar. 31 anys. No, lògicament no. No, quan pensava que anava a dir que sí. Ja he guanyat, automàticament ja he guanyat. Una dada clau. Ell és de Tenerife. Clar, ara no val. Pozo, Cristian. Un moment. Segueixo o no? O... Un moment. Ah, ja sé qui és, sí. Ho tens clar? Sí. Ayoce Pérez. Sí. Hòstia, el que just Sí, és veritat. Bueno, us ha agradat el joc o no? Bueno, al final... Jo faria una els més. jocs de l'elàstica són molt divertits i al final sempre guanya el mateix, no? No sé. Una més. Però és que tenim 0 punts. Per favor, la consolació, per veure qui queda. Per favor. Tira de memòria, Nil, tira de maroteca. A veure, 50 i pico. Thierry Henry! Argentí. No parla gaire... Ja, Messi. Vale. Ja, bé, Pozo, venga. Jo perquè has dit el 50 i pico, però quan deies lo de que no parla gaire així pensava Sergio Ramos. Pero ¿cómo va a decir eso? Que duda cabe. Sí, el problema de Sergio Ramos no és que no parli, és que parla massa. Jo anava a dir Titi Henry. Rápido. Titi Henry tiene... No jugaria ara. Titi Henry deu fer 1,80 m. Titi Henry carda 1,85 o així, és molt alt, Henry. Doncs bé, mira, ens haurem de despedir. Al final ha sigut un programa on hem tingut problemes tècnics, ho sentim molt, per almenys els oients de Spotify no han tingut cap problema, que això ja és alguna cosa. I bé, despedir-nos a tots vosaltres. Tenim una setmana molt i molt important pel Barça, tenim un partit de Champions molt important i després un partit de Lliga contra el Leganés per tornar a la senda de la victòria. Gràcies a tots per escoltar-nos. Nois, m'ho he passat molt bé amb vosaltres com sempre. Programa 10, ja. La setmana que ve tirem ja amb el programa 10. Esperem que vagi millor que aquest pels problemes. Però bé, ens ho hem passat molt bé. Esperem que vosaltres també, que és lo important. I ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies. Ciao. Sí.